Bon vespre, vos puc contar que el plenari d'elecció i investidura del nou batle de Ciutadella segueix el camí previst. Com sabeu, el batle serà Ramon Santpol. Fa només uns segons, els diferents regidors de l'arc consistorial han omplert la papereta amb el nom del seu candidat. Cap dels caps de partit dels altres grups polítics, els de l'oposició, han decidit presentar candidat i Ramon Santpol ha rebut 10 paperetes. Per tant, has de suposar que d'aquí uns moments, amb el vot dels seus companys d'equip de govern, sigui investit com a batle de Ciutadella i amb l'extensió de l'oposició. Ara mateix esteu sentint la intervenció de la portaveu del grup PSM, ja ho ha fet abans el portaveu del grup UPSM, Unió d'Espoble de Ciutadella, i Ramon Santpol serà batle de Ciutadella contra tot pronòstic perquè només fa 24 hores la batlessa havia de ser la seva companya Francesca Marquès. Després d'una reunió d'urgència a la seu de la Junta Local del Partit Popular de Ciutadella es va decidir però que no, i el motiu no és altre que, com li va comunicar a la pròpia Francesca Marquès, el president del PP de Ciutadella, Pedro Gené, no comptava amb el suport dels seus companys d'equip de govern, a excepció de la regidora de Personal i Esports, Tico Immaculada González. Per tant, gir inesperat a la situació, canvi sorprenent i nou batle de Ciutadella, el mallorquí, resident de Ciutadella, Ramon Santpol, que ja va ser regidor d'Urbanisme durant el període 1991-95, sota l'alcaldia del també popular Josep Carretero. De regidor d'Urbanisme a previsible batle, la Junta Local del Partit Popular de Ciutadella va decidir ahir vespre que fos Ramon Santpol i no Francesca Marquès el seu candidat a la batlia. Marquès, com a primera tinent de batle, ha assumit aquestes setmanes el càrrec de batlessa en funcions després de la renúncia de José María de Cintas el passat dia 4. Tinc el respaldo del grup de regidors, la Junta Local també va dir bé. El president de la Junta Local, Pedro Gené, va convocar d'urgència ahir vespre als regidors del Partit Popular per prendre una decisió sobre el seu candidat. Durant les darreres setmanes s'havia evidenciat la desconfiança que els regidors tenien en Marquès i la seva disconformitat perquè fos investit a batlessa. Jo crec que han estat durant aquests 3 anys pues, que no han pogut, tal vegada, sigui per un motiu o per altres, pues, formar aquest equip de govern que tots voldrien i tal vegada la dimissió d'en Xiqui pues, acabat d'explotar. El president del partit a l'illa, Santiago Tadeo, assegura que la primera opció del partit va ser Santpol, que per motius personals no va voler presentar-se a candidat. El canvi, confessa, arriba de manera precipitada. De la seva banda, Francesca Marquès ha declarat la seva intenció de continuar com a regidora fins a final de legislatura. Dir-vos també que el regidor Daniel Prats del Partit Popular, que anava en el nombre 11 a la llista del Partit Popular, ocupa l'escó que ha deixat buit José María de Cintas en la seva dimissió. I una darrera cosa que crida l'atenció, i és que ara fa exactament 6 anys que l'anterior alcalde i la resta de membres de l'equip de govern van presentar la seva baixa del partit i van presentar la seva dimissió passant al grup mixt i creant una crisi també de govern a l'Ajuntament de Ciutadella, que pel que s'ha vist fins ara no té una final de legislatura tranquil·la.